és que parlar tan breu, fer tanta brevetat, a vegades em costa, tenint en compte que els periodistes escrivim llarguíssim, aquestes coses. Cada vegada menys. Cada vegada menys, però... Però només us llegeix el primer paràgraf. Això sí, no el titular. Sí, el destacat. Llavors, he fet tuits així, articles curts de l'actualitat més estricta. I tots són supersincers i autèntics. Incapaç d'aguantar ni un minut més la vaga de metro, un home que passejava l'andana amunt i avall s'ha tret l'estilogràfica de la butxaca i se l'ha clavat al pit. Els dos estudiants que l'han atès han pensat per un moment que de la víctima no embrollava sang, sinó la bilis negra de la melancolia. Posseït per l'esperit de Victus, Albert Sánchez Tinyó, un lector prova d'expugnar la seva fortalesa higiènica i és derrotat per l'escombreta del vàter. 3. Boi havent-se habituat al consum diari d'un litre de vi Eroski, un veí de Vilapicina ha desaparegut del mapa per culpa de la ingestió d'una ampolla de vodka Smirnoff. Tots són autèntics. És així. Soc periodista, cronista de la realitat. Això dius. 4. Un escamot de pronoms febles ha aconseguit infiltrar-se en un institut de secundària a Sant Adrià del Besòs. És aviat per aventurar qualsevol mena de resultat. Ara me'n salto un. No. Queda el bo, segur. Els veïns del número 24 del passatge de les Palmeres queden cada dimarts... Això és Vilapicina, també. Els veïns del número 24 del passatge de les Palmeres queden cada dimarts a les 7 de la tarda i s'estiren les orelles els uns als altres. És un innovador acte de protesta. Encara no se sap contra què. El guanyador del Premi Planeta ha promès que ben aviat llegirà el primer llibre en català de la seva vida. Mirava l'entrevistador als ulls amb un somriure tan ample que, segons com, es podia interpretar com una ganyota. I l'últim, que és el més nostàlgic. Al passeig Fabra i Puig, un home que acaba de llegir una estadística on s'explica que a Cornellà es venen un 80% menys de pijames que a Sant Cugat, es queda pal plantat davant l'aparador d'una botiga de llenceria